Per deixar enrere les males energies del 2018, centenars de persones s'han apropat a diferents platges per fer el primer bany i donar la benvinguda al 2019. A Torredembarra, abans de començar i per escalfar, tocava una classe de zumba. Després, fotografia de família i cap a l'aigua. Alguns participants no era la primera vegada que hi participaven. No, més freda que l'any passat, diria jo, o no ho recordo. Està molt bé. Està molt bé l'aigua. Fresqueta, però bé. A més, l'any passat feia més aire i aquest any no fa gaire aire i s'està perfecte. A Altafulla el ritual és diferent. Primer toca una petita cursa de 2 minuts i després cap a l'aigua. Des de l'organització apunten que enguany han crescut el nombre de participants. Jo suposo que haurem superat en escreix les 100 persones, entre 100 i 150, més a prop de les 150, dels que ens hem ficat a l'aigua. Però després possiblement hi haurien 200 o 250 persones animant-nos a fer aquest pas d'iniciar l'any de manera refrescant. Primer, quan he anat a l'aigua, feia molt de fred, però després ja no. Altres aposten per acomiadar l'any banyant-se. Ho fan a Tarragona, enguany a la platja del Miracle i no a la Comandància per les obres que s'estan fent al passeig marítim. Una altra novetat és que per primer cop s'ha celebrat una travessia prèvia competitiva organitzada pel Club Natació Tàrraco. Molts dels participants hi han anat disfressats i acompanyats d'amics o familiars. I és que per cada participant aquest últim bany té un significat diferent. Mira, no sé, com una purificació i que tot te vagi bé, que totes les artèries te vagin bé, t'espavilin. Doncs molt divertit i bueno, per netejar tot el de l'any que marxi, que entri tot el nou i molt bo, molt bon bany. A la platja de la Pineda, 200 persones s'han llançat a l'aigua per acomiadar l'any. La gran majoria eren del municipi o voltants i asseguraven que l'aigua estava molt freda, però que ho van fer amb molt de gust. Muy poquito, tendrá 10 grados, más o menos, está muy fresquita. Acabamos de venir de l'Acum y en la parte de arriba está la piscina helada, que es a 18 grados, y yo esta la encuentro mucho más fría. En sortir de l'aigua els esperava un bon esmorzar que incluïa una tassa de xocolata calenta, caldo, brioix i croissants.